que no era estrictament esportiu, sinó per unes declaracions, un gest que ell va tindre amb el públic i que per això el nostre jurista, senyor Montanyola, secretari general del club, està estudiant el tema. Però a l'esportiu, que és en definitiva el que ens preocupa de cara al dimecres, és l'entrenador el que decidirà, i si ell creu que pot aportar, és un gran jugador, això no ho nega ningú, pot aportar coses positives per poder guanyar aquesta final, el Schuster jugarà. I si l'entrenador considerés que no és així, doncs no jugarà. És la seva decisió, de veritat. La directiva, evidentment, no és qui fa les alineacions. Vostès sempre ho han manifestat així. En qualsevol cas, amb la directiva hi ha una unió de criteris sobre si Schuster és un jugador que ha de continuar vinculat a Barcelona en aquests últims compromisos importants, com pot ser el del dimecres. Schuster seguirà vinculat a Barcelona fins al 30 de juny, això per descomptat, perquè té contacte fins al 30 de juny. I la decisió de jugar o no jugar serà una decisió de l'entrenador sempre, no solament el dimecres, sinó en qualsevol altre partit d'aquí a final de temporada. Després del 30 de juny, el senyor Schuster serà molt lliure de fer el que ell cregui millor per la seva carrera futura. Però fins al 30 de juny, com a jugador del Barcelona, és l'entrenador el que decideix si té que jugar o no. Un cop un company seu de Junta va fer unes declaracions d'aquestes que se'n diuen off the record, que no van ser enteses així pel periodista que les va recollir i van ser publicades, on venia a dir una cosa així com que l'equip que tingui Schuster la pròxima temporada en la seva disciplina serà un equip que tindrà problemes. Vostè participa d'aquesta opinió que va ser publicada i que, evidentment, va deixar de ser off the record. A mi, en el moment que el senyor Schuster deixi de ser jugador de Barcelona, me'n preocupa ben poc el que faci, on vagi i els problemes o no els problemes que pugui aportar l'equip on vagi. Ja no és un problema que ens afecti a nosaltres i, per tant, de totes formes, al marge del tema del Schuster i tornant una mica a les intervencions, jo diria que m'han agradat molt algunes intervencions, inclús algunes de persones com el senyor Huguet, que no pensa exactament igual que jo, però que en qualsevol cas estic convençut que ens donem una forta abraçada a Madrid si guanyem aquesta Copa del Rei, perquè el dia 30 tots els bons barcelonistes estarem allà, pensem d'una forma o pensem d'una altra. No tant altres manifestacions de persones que confien poc en l'afició, que creuen poc en aquesta afició, que jo sí que hi crec, i que diuen que no hi aniran a Madrid perquè no confien en un bon resultat. Jo crec que l'afició hi anirà a Madrid. I es donarà una lliçó a totes aquestes persones que creuen que el soci del Barça només ho és quan es guanya i que quan es perd s'amaga, en absolut. El soci del Barça és conscient de la importància del partit dintre de l'esportiu i d'aquí al dimecres que ve ens portarem sorpreses agradables i segurament el dimecres els que siguem allà ens donem compte que jo no sé si seran 15.000 o si seran 20.000, però que no seran els 1.260. Vostè anirà a la llotja, perdó? Sí. Serà a la llotja? No serem. En contra de la seva voluntat, perquè vostè suposo que vostè fins i tot ha estat un directiu que ha arribat a seure a la banqueta en moments donats. Suposo que és una experiència que ara no voldrà repetir, no? Però en qualsevol cas, vostè és un dels directius que a més segur que si li deixessin per escollir, escollirien a la graderia, potser, no? Sí, i quan més la general millor. Però jo dic que el que és segur, que el dimecres que ve hi serem més que els 1.260 que van ser a la final que es va jugar a Madrid al final de... Eren uns altres temps, allò. Fa 10 anys. Vull dir, dintre d'aquest segle i dintre encara de... Em sembla que jugaven jugadors que encara jugaran aquesta final. Potser ara s'haurà de mirar endavant, no? Potser no mirar endarrere. Sí, però vull dir que també pensar que el que vagin a una final 1.000, 2.000 persones, com tota la vida havien anat a les finals del Barça a Berna, la final famosa que va jugar el Barça, la primera de la Copa d'Europa, érem 650. A Basilea, després, amb la Recopa, no amb la Recopa que van guanyar, sinó amb la Recopa primera que es va perdre, vam ser 2.000, i jo m'he cansat de jovenet anar a finals a València i a Madrid i a molts llocs d'Espanya, i érem 1.000, 2.000 persones. Sí, però potser el que preocupa, senyor Gaspar, és que aquesta línia ara baixi cap avall. Això és com el dòlar, no? I això tampoc no es bo, i vostè d'això n'entén molt, també. Nosaltres, d'alguna forma, vam amb Basilea, perquè Basilea va ser potser l'inici d'una assistència massiva, rècord, i que fa història en el Barcelona, de 30.000 barcelonistes. I nosaltres som els que hem fomentat que sigui així, perquè considerem que això ajuda el jugador, motiva el jugador i anima el jugador. I, per tant, seguirem fent-ho
jo estic aquí avui, no és fàcil, en uns moments en què, lògicament, els resultats no ens acompanyen, vindre a defensar aquesta tesis, però ho faig molt de gust i molt feliç perquè estic convençut que els barcelonistes, en el fons, per sobre de tot, senten la necessitat d'estar al costat de l'equip en els moments difícils i el dimecres que ve, repeteixo, estaran a Madrid. Doncs aprofitant que és vostè aquí, que ben segur també els aficionats voldrien saber el que jo ara li preguntaré. A partir del dia 30 es començarà a parlar ja de... O vostès pensen marcar un calendari per començar a marcar una mica les pautes de quin pot ser l'equip de l'any que ve, de la temporada que ve? A mi el programa... Evidentment que ja hi estan treballant, entenem que en aquests mesos no pugui dir vostè si López Recarte està fitxat o no està fitxat, si Cruyff pot ser el pròxim entrenador, si ho serà el senyor... Bé, imagino molts dels que han sortit aquests dies a la premsa que... Luis Aragonès, per exemple. Luis Aragonès. Qualsevol... perquè aquest és un tema... Mira, jo el programa que m'agradaria, el calendari, seria el dia 30, guanyar la final de la Copa del Rei, celebrar-ho tota la nit, el dia següent, dijous sant, seguir celebrant-ho, a partir d'aquell moment intentar guanyar els màxims partits possibles per classificar-nos, perquè independentment de guanyar la Copa del Rei, tenim que mirar de quedar el més dignament possibles dintre de la Lliga, no ens oblidem que és una altra competició important. I bastant més a prop de la Cua que del Cap, no? Bueno, nosaltres tenim que intentar quedar dintre dels 5 llocs de la Lliga i quan acabi la Lliga, a finals de maig, aquest any a més acaba una mica abans pel torneig de la Copa d'Europa de Nacions, llavors serà el moment en què es parlarà del